Bé, jo aquesta xerrada m'agradaria començar-la dient que és un tema i una xerrada que a mi em fa molta il·lusió a nivell personal, perquè la vaig fer ajuntant dues coses que m'agraden molt. Jo soc bioquímic, com ha dit el Xavi, jo em dedico a la ciència, faig investigació aquí a l'Hospital Clínic, en càncer, però a mi també sempre m'ha agradat molt la història. Quan era més petitet, potser alguns el coneixeu, potser no, però hi ha una saga de videojocs que es diu Assassin's Creed. És, bé, una saga que es juga a la Play 3 i aquestes consoles i tot això, i la premissa és que existeix, en aquell món, existeix una màquina que permet, a partir de l'ADN de les persones, permet reviure les memòries dels avantpassats. Bé, això no és ciència-ficció totalment, això no es pot fer i això no existeix. No podem, la memòria que nosaltres vivim la nostra vida no queda guardada a les nostres cèl·lules o al nostre ADN, però ja va ser com una gúspira d'interès que jo des de ben petit ja em vaig quedar amb mi. Llavors jo després vaig continuar amb els meus estudis, vaig entrar a la Universitat de Barcelona, vaig estudiar bioquímica, després vaig fer un màster en bioinformàtica i ara estic investigant. Llavors, no és ben bé el meu camp en el que jo em dedico, però sí que és un tema que sempre porto una mica a mi perquè ajunta això, l'interès per la història i la ciència. Llavors, la xerrada jo normalment la faig durar una hora, més o menys, perquè després vosaltres em pregunteu tot el que vulgueu. I bé, començarem una mica per posar-nos tots a la mateixa pàgina amb els bàsics i després presentaré una sèrie de casos en què l'estudi de l'ADN ha permet aportar nous coneixements o solucionar problemes que tenim del nostre coneixement històric. Doncs bé, pel principi, estem fets de cèl·lules. Això segur que ja ho sabeu. Nosaltres, si ens mirem a la mà, de fet, el que estarem veient és pell, però el que estem veient és cèl·lules. El nostre cos està fet per cèl·lules que es van organitzant, formen teixits, formen òrgans que estan especialitzats en funcions i després entre ells es coordinen en aparells, sistemes, etc. Això és el bàsic. També, a més de les cèl·lules humanes, nosaltres tenim moltes cèl·lules al nostre cos que no són del tot humanes, sinó que són bacteris o fongs, etc., que conviuen en aquest sistema tan estrany que és el cos humà. Llavors, he dit, les cèl·lules tenen una funció, s'organitzen, tenen funcions especialitzades, per exemple, les cèl·lules de l'ull capten llum i transmeten aquesta senyal a les cèl·lules del cervell, que les cèl·lules del cervell, les neurones estan especialitzades en una altra cosa, és a dir, tenim molta diversitat de cèl·lules que fan funcions diferents. I si anem estirant del fil i ens fiquem dins de la cèl·lula, el que trobarem és l'ADN. Segur que heu vist aquesta representació a la tele o a pel·lícules, etc., aquesta doble hèlix de l'ADN, que sorprenentment no està allunyada de la realitat. És a dir, si nosaltres fem zoom i poguéssim veure l'ADN, no veuríem aquests fils, però sí que la seva estructura i composició química fa que tinguin aquesta forma, per com s'ajunten les molècules. Llavors, l'ADN és la base de la vida al nostre planeta. Totes les formes de vida en el nostre planeta comparteixen aquest ADN. Què canvia? Doncs com s'organitza, com s'emmagatzema, com s'utilitza. És a dir, compartim la base química, per dir-ho així, però el com correm aquest software, com fem funcionar l'ordinador, és una mica diferent. Llavors, nosaltres, l'ADN, hem d'imaginar que és una molècula, una estructura química molt complexa, però realment si pensem si la volem entendre una mica, ens adonarem que està format per quatre bases, 4 components que es van repetint per formar una seqüència. És a dir, són 4 lletres. Aquestes lletres que formen l'ADN, que podríem dir que són l'alfabet de la vida, són l'adenina, la timina, la citosina i la guanina. Són A, T, C, G. I no són lletres, és a dir, un altre cop, si fem zoom no veurem lletres dibuixades a les nostres cèl·lules, sinó que veurem, doncs això, molècules químiques. Cadascuna representa una molècula química i aquestes són les que anomenem bases nitrogenades. Llavors, l'ADN no és més que un esquelet en el que es van ajuntant, com perles d'un collaret, tots aquests components, un darrere l'altre. Una A, una T... Perdó.
Una A, una T, una C, una C, una C, una G, etc etc. Aquesta és una altra representació una mica més potser curada del que seria químicament l'ADN. No? Nosaltres tenim un esquelet aquí i aquí tenim les bases nitrogenades, que és el que hem ensenyat abans, i es van ajuntant. I llavors aquesta unió entre parells de bases és el que fa que al final, químicament, el més òptim a nivell energètic és que formi una doble hèlix, que és el que nosaltres veiem. Com deia, això és la base de la vida a la Terra. Llavors, clar, nosaltres tenim aquesta amalgama de molècules, lletres, com vulgueu entendre-ho, que es van ajuntant una darrere l'altra i que formen una seqüència. Però, clar, nosaltres si veiem un text i no sabem llegir, a nosaltres les lletres ens són una mica igual, no? Doncs amb l'ADN passa el mateix. La vida té mecanismes, la vida del nostre planeta ha desenvolupat mecanismes al llarg de tota la història evolutiva que permeten utilitzar, interpretar aquest ADN. Llavors, aquí entra, jo vaig dient paraulotes, ADN, tal, etc. Entrem amb la paraulota gen. Per parlar, quan parlem d'ADN, segur que heu escoltat al seu costat la paraula gen, i un gen podem dir que és la base o la unitat bàsica en què es pot estructurar l'ADN. Són aquestes parts del genoma que actuen com unitats funcionals que es transcriuen a ARN, una altra paraulota. L'ARN no és més que un altre tipus de molècula en què la informació de l'ADN es transcriu. I això és un intermediari més bé per regular com s'utilitza. I l'important aquí és que tenim després les proteïnes. Tenim un procés que va d'ADN a ARN a proteïnes en què la informació passa d'estar emmagatzemada en una amalgama de lletres i seqüències a una altra amalgama de lletres i seqüències que són les proteïnes, però que en comptes d'estar en una doble hèlix es pleguen en diferents estructures. Això tot a nivell químic. Llavors ho utilitzem en dibuixos, però realment no és així. Llavors, això passa de vegades. És a dir, no tot el nostre ADN fa això, però nosaltres tenim aquests gens que poden acabar traduint-se a proteïna i fer-ho tot. És a dir, quan nosaltres parlem que les nostres cèl·lules fan coses, realment el que estem parlant és que hi ha estructures a les cèl·lules en les quals les proteïnes fan de tot. És a dir, podem parlar des de les hormones, el sistema immunitari amb els anticossos, a com les cèl·lules es comuniquen entre si, a com es transporten les molècules dins i fora de la cèl·lula. És a dir, les proteïnes són una mica com els treballadors de la fàbrica, ho fan tot. I les proteïnes es fan gràcies a que tenim aquest llibre d'instruccions a partir de l'ADN. Aquest procés, que és la transcripció, la traducció, etc., és el que es coneix com el dogma central de la biologia molecular. Bé, a la ciència no hi ha dogmes, sempre hi ha excepcions, però podem dir que no és una veritat universal perquè hi ha estructures o hi ha formes de vida al nostre planeta que poden fer el procés a la inversa, però sí que és una norma que més o menys es va seguint per fer servir aquesta informació que tenim. És a dir, nosaltres tenim una sèrie d'informació que la cèl·lula utilitza per fer les coses que fa una cèl·lula i que, per exemple, m'estan permetre a mi moure les meves mans, parlar, moure la mandíbula, caminar, mirar-vos, veure, escoltar, etc. Llavors, aquí, com anava dient, només el 2% del nostre ADN s'ha acabat traduint a proteïnes. És a dir, de totes les lletres que tenim en el nostre ADN, de totes les A's, les T's, les C's, les G's, només el 2% acaba sent o guardant la informació per a aquestes proteïnes que dèiem que fan, o sigui, que ens expliquen com som, que expliquen una mica tot el que fem. Ara, això pot semblar molt senzill, és a dir, l'ADN fa coses, tal, però a mi m'agrada molt ensenyar aquesta representació que van fer uns artistes a partir de dades científiques. Vosaltres aquí veieu segurament molts colors, però el que representa això és una cèl·lula, amb molt detall. Potser l'heu vist perquè es va fer famosa fa uns anys, aquesta imatge, però tot el que hi ha aquí pel mig són proteïnes o estructures cel·lulars que fan coses. És a dir, tot això
és dinàmic. No és una cosa que tenim i, bueno, es va fer... No, això està passant en directe al vostre cos. Aquí està l'ADN, aquí tenim el nucli d'una cèl·lula, aquí està l'ADN que està empaquetat i tenim tota la maquinària que el transcriu a ARN, que després va fora i tradueix a proteïnes, i tenim aquí el mitocondri que s'encarrega de fer energia. I bueno, jo quan estudiava sabia identificar més elements del que hi ha aquí, ara ja no me'n recordo tant. Però aquesta cosa de coloraines, que realment és simplement això, una representació artística basada en dades científiques, ens dona una idea de lo complex que és la vida i que realment estem aquí, però això és perquè hi ha tota una sèrie de maquinàries nanoscòpiques superpetites que estan funcionant amb els engranatges. Llavors, una altra paraulota. He parlat d'ADN, ARN, gens i ara ve el genoma, que segurament és una de les paraules que també heu escoltat alguna vegada en notícies o el que sigui. Genoma és simplement la paraula que utilitzem per referir-nos a aquest conjunt, a tot l'ADN que tenim en una cèl·lula. Totes les cèl·lules del nostre cos tenen el mateix genoma, és a dir, totes tenen el mateix ADN, perquè som una sola persona i totes venen d'una mateixa cèl·lula, etc. I podem dir, clar, les cèl·lules fan coses diferents i una cèl·lula de la pell no serà igual a una cèl·lula del cor o a una cèl·lula del cervell, com dèiem abans, perquè són diferents. Però repeteixo la idea, totes les nostres cèl·lules tenen aquesta mateixa seqüència d'ADN. És a dir, aquesta concatenació de lletres A, T, T, A, C, C, A, C, G que tenim a les nostres cèl·lules està a totes les nostres cèl·lules. Llavors, aquesta seqüència, en teoria, és estàtica, en el sentit que nosaltres, les cèl·lules no l'editen com a tal, poden haver-hi canvis, que es diuen mutacions, però al llarg de la nostra vida tendeix a quedar-se estàtica, no canvia, és el mateix. És a dir, el llibre d'instruccions es queda com està des que naixem fins que morim, llevat de quan hi ha alguns canvis. Llavors, es poden utilitzar moltes analogies i moltes comparacions per fer entendre una miqueta millor què és això de l'ADN i el genoma i tot això. A mi m'agrada molt utilitzar o dir que el genoma és com una biblioteca. És a dir, nosaltres parlàvem aquí no es veu molt bé per la resolució de la imatge, però aquí hi ha tot de lletres. A, T, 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 A, C, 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 A, C, G, G, G. És com una biblioteca, és un conjunt de llibres. Llavors, com dèiem, totes les nostres cèl·lules tenen la mateixa biblioteca, tenen el mateix set o la mateixa col·lecció de llibres. En algunes cèl·lules, però, alguns llibres estan oberts, alguns altres estan tancats, alguns estan subratllats, alguns estan marcats. Tot el que fas quan entres a una biblioteca, agafes llibres, els deixes, els tanques, els obres, els consultes. Tot això també ho fan les cèl·lules, consulten aquesta biblioteca. És a dir, torno a repetir, hi trobarem pàgines que estan marcades o frases que estan tatxades. Això és el que explica per què nosaltres tenim cèl·lules que tenen el mateix ADN són tan diferents. Cada cèl·lula s'especialitza en utilitzar o en llegir una sèrie de llibres que fan o que permeten que aquestes cèl·lules puguin fer una funció determinada. Aquesta regulació, aquesta manera en com les cèl·lules utilitzen aquest ADN és una altra branca de la ciència que es diu epigenètica. I si pensem en grec, epi significa sobre. Ve del grec sobre. Llavors, per sobre de la genètica. És a dir, és tota la capa de mecanismes i informació que les cèl·lules utilitzen per això, aprendre a llegir o aprendre a utilitzar l'ADN. Llavors, per imaginar una mica l'escala, perquè estic aquí parlant de llibres, biblioteques, lletres, anem a fer un exercici de veure de quanta informació estem parlant a les nostres cèl·lules. El genoma humà, és a dir, aquesta seqüència que tots tenim a les nostres cèl·lules, té 3.200 milions de parells de bases. És un número molt gran i a mi sempre m'agrada dir, si us costa d'imaginar, poseu, en comptes de parells de bases, 3.200 milions d'euros. Ens agrada. És un nombre molt gran. Parells de bases, per què? Perquè això, hem ensenyat que l'ADN és aquesta doble hèlix, en què tenim un esquelet, en què es van ajuntant parells d'aquestes lletres.
Per cada A tindrem una T al costat, per cada C tindrem una G al costat, etc. Per això parlem de parells de bases. És un nombre molt gran. Això, per cert, aquesta imatge que estava avançant gran, és el cariotip, és a dir, el conjunt de cromosomes que hi ha a les nostres cèl·lules. Cada palet que veieu aquí, cada pal que està aquí, és una molècula d'ADN separada. Està empaquetada i tal, però cada una d'aquestes és una seqüència de A, T, C, C, A, C, G, tal, separada. Llavors, tornant, tenim aquesta seqüència amb 3.200 milions parells de bases. Anem a intentar, primer, si nosaltres agafem aquestes molècules d'ADN que a les nostres cèl·lules estan molt empaquetades, amb proteïnes, amb coses que fan que siguin més petites, i nosaltres estirem el fil, tindríem per cada cèl·lula entre 1 i 2 metres d'ADN. Cada cèl·lula del nostre cos. I si transformem totes aquestes lletres, fem una transformació així com si fossin dades informàtiques amb bits i bytes, etc., el que tindríem és informació que equival a 1.200 llibres de 1.000 pàgines cadascun, a cada cèl·lula. Tenim això. I el nostre cos sap llegir aquesta informació i sap utilitzar-la i transformar-la en el que som. Llavors, això és el nostre ADN, això és el nostre genoma i així és com s'utilitza. Llavors, anem a recapitular els conceptes bàsics i ara passem a coses més interessants, potser, però l'ADN és la molècula de la vida, és aquest conjunt de cadenes que tenen A, T, C, G i que són aquesta unitat bàsica de la vida al nostre planeta. Després tenim els gens, que són aquesta unitat funcional dins de l'ADN, és a dir, aquelles parts o segments de l'ADN que es poden traduir, acabar traduint a proteïnes que que són aquestes molècules, aquests tipus de molècules que fan tot. I finalment tenim el genoma, que és el conjunt de tot l'ADN que hi ha en l'organisme. Llavors, com sabem tot això? Perquè això és molta informació i avui dia això està quasi... És una cosa bàsica que s'assumeix, que es té coneguda, que tothom aprèn, però com ho sabem? Anem a fer un petit repàs històric. Jo començo aquí a 1953, quan s'observa per primer cop aquesta estructura de doble hèlix de l'ADN. És a dir, fins a llavors no es tenia el coneixement segur de què era això que feia que s'heretessin els caràcters a les persones. Sabíem com s'heretàvem, sabíem que hi havia alguna cosa a les cèl·lules que feia funcionar tot això, però no s'havia observat. Això va ser un descobriment que es va atorgar, això és una història molt famosa, potser alguns la coneixeu, a James Watson i Francis Crick. James Watson va morir fa 3 setmanes, de fet, als 97 anys, tots dos premis Nobel, però, com a tantes altres coses a la història de la ciència, és un descobriment que van robar a una dona del seu laboratori, a Rosalind Franklin, que és qui va fer realment el treball. I ella no va rebre el Premi Nobel, de fet va morir abans que ells rebessin el Premi Nobel. Llavors, aquí, mig transparent, és una foto d'ella mirant pel microscopi. Aquí, jo diria, és on comença, diguem, potser el que és la biologia molecular, genètica molecular, és a dir, entendre com funcionen aquestes coses a nivell de la molècula, a nivell de la cèl·lula. Nosaltres podem descriure els fenòmens, podem inventar-nos com és que jo tinc els ulls marrons i els meus pares tenen els ulls marrons, tal, no sé què, però entendre el per què, el que hi ha aquí una molècula que s'encarrega de transcriure les coses i fer proteïnes, etc., comença, jo diria, aquí. Llavors, avancem una mica en el temps, passen uns quasi 30 anys i és quan tenim el primer mètode de seqüenciació que podem dir que s'utilitza de forma robusta, massiva, que es comença a utilitzar bastant, que és el mètode de seqüenciació Sanger. És a dir, seqüenciació en el sentit de és la primera vegada que nosaltres podem agafar unes quantes cèl·lules, podem processar-les i al final saber que aquestes cèl·lules tenen aquesta seqüència de A, T, C, G, G, A, T, T, T. Fins a llavors no podíem. Sabíem que químicament estava format per aquesta concatenació de molècules i tal, però no teníem manera de saber quines eren aquestes lletres o en quin ordre estaven. Llavors aquí comença. Pocs anys després
es desenvolupa la PCR, que potser a alguns els hi dona estrès posttraumàtic perquè fa uns anys se sentia cada dia a la televisió, però que no és més que una tècnica que s'utilitza de forma rutinària en investigació i a la clínica amb moltes altres malalties a part del diagnòstic del Covid, que simplement ens permet, a partir d'un segment d'ADN que a nosaltres ens interessa, ens permet produir-ne una quantitat molt gran per poder saber si està, per poder quantificar-lo, per saber com és, etc. Aquí, en aquesta petita porció de la pantalla, ja tenim 3 premis Nobel. Aquí, a la cantonada. Un salt important, uns 15 anys després, és el projecte Genoma Humà, que dura 13 anys en total fins que es publica l'estudi, però que en realitat el projecte són 10, des de 1990 al 2003, que és la primera vegada en què hi ha un esforç internacional, un consorci internacional que s'encarrega de seqüenciar tot l'ADN del nostre organisme. És a dir, la primera vegada que es té una versió que podem aconseguir accedir a tota aquesta seqüència de lletres que hi ha en un humà, aquestes 3.200 milions d'aparells de bases. Això fa 25 anys, 30 anys, més o menys. Abans no ho sabíem. Ara, això no acaba aquí. El 2005 es comencen a desenvolupar i popularitzar les tècniques de seqüenciació de segona generació que per primer cop permeten una seqüenciació massiva de l'ADN. Ja no és una cosa que, ostres, és que és cara, és que és lenta, és que ha de ser molt especialitzat. No, ara són màquines que ho fan i que permeten fer-ho relativament fàcil, relativament ràpid i relativament barat, que és bueno, bonito i barato, ens agrada a tots. I això el 2005, fa res. I aquestes tècniques encara s'utilitzen avui, no s'han quedat antiquades. Però, igualment, se segueixen fent avanços i cap a la dècada dels 2010 es desenvolupen les tècniques de tercera generació que, bé, simplement són més complexes, tenen altres tipus de característiques, permeten tenir seqüències més clares de zones difícils. És a dir, si nosaltres tenim, per exemple, una seqüència de lletres que és A, doncs aquestes tècniques del 2005 els hi costa una mica perquè, ostres, és tot el mateix. Però aquestes noves tècniques permeten solucionar una mica aquest tema. I anem a l'actualitat, més o menys. El 2022, penseu, el 2003 es publica aquest estudi del Consorci del Genoma Humà en què ja és un consorci internacional, ha finançat públicament, de fet, hi ha alguns investigadors a Barcelona que hi van participar, i tenim aquesta primera versió, però no és fins al 2022 que podem dir que tenim una versió completa del genoma. Completa en el sentit que algunes regions o zones difícils que, ostres, això com es llegeix, aquí hi ha moltes repeticions de lletres, no estaven del tot clares. I és el 2022 quan es proposa una versió més completa. I també es proposa el pangenoma. És a dir, tot això que us he estat explicant del genoma humà es fa com a referència, es fa a partir de pocs individus. Però, clar, aquí hem de tenir en compte, i després parlarem de la diversitat humana. Hi ha individus que en aquesta seqüència igual no es veuen representats perquè hi ha petites parts o petites parts del text que canvien i que poden ser importants a l'hora d'investigar malalties, per exemple. I això és el que es diu pangenoma. Pan de tot, en grec, que engloba tot, el genoma de tots. Això el 2022. I el 2023 s'esclareix la seqüència del cromosoma Y, els homes, com sempre, donant problemes, perquè també tenia aquestes regions molt difícils, repetitives, etc. Llavors, hem anat de 1953 al 2023, menys d'un segle, en què pràcticament ahir no teníem coneixement a nivell massiu de com era l'ADN. I avui dia la seqüenciació és un procés rutinari a investigació. És una cosa que es fa, que s'analitza, amb la que es treballa, fins i tot petites... És a dir, també es pot utilitzar a la clínica per diagnòstic, és a dir, és una cosa que ha estat totalment incorporada al que és la nostra societat i és molt útil, però és una cosa que fa 25 anys no es pensava que seria com és ara. Ara el projecte Genoma Humà va costar milions i milions d'euros i avui seqüenciar un genoma més o menys pot costar entre 500 i 1.000 a nivell investigador,
Llavors, s'ha abaratit molt el cost i s'ha facilitat molt. Llavors, estem aquí. Llavors, com us deia abans, tenim aquesta seqüència del genoma humà, però com podem imaginar, el meu ADN segurament no sigui exactament el mateix al teu, o al teu, o al teu, és a dir, té petites variacions. Llavors, el 2015 va haver-hi un projecte que es va dir a Thousand Genomes Project, és a dir, el projecte dels 1000 genomes, que va voler quantificar per primer cop aquestes diferències que hi ha entre individus humans. Què van detectar? Van detectar 88 milions de variacions, és a dir, aquí s'inclouen des de canvis en una sola lletra, a canvis que inclouen segments més grans del genoma, a insercions, delecions, que és a dir, que s'afegeix aquí una lletra, que s'elimina una lletra, canvis estructurals perquè, ostres, aquí el braç del cromosoma està en un altre lloc, en aquests individus, és a dir, tot tipus de canvis. Van detectar 88 milions de variacions. Encara avui se segueix ampliant aquest catàleg. És a dir, no és una barbaritat, però segueixen identificant-se noves variants, se segueixen identificant nous canvis, etc. Però anem a posar-ho en perspectiva. 88 milions és un número molt gran, però si assumim que aquestes 88 milions de variacions són una lletra, només representen el 2,75% del nostre genoma. I anem a visualitzar-ho amb la nostra biblioteca. He dit que teníem 1.200 llibres. Imagineu que cada pila de llibres aquí són 100 llibres. Quants llibres són els que poden variar entre persones? Aquesta cosa. De tot el que és el nostre genoma, el màxim que s'ha detectat, és a dir, el màxim de diferències que podria haver entre jo i una altra persona, això d'aquí. Que després potser és això, perquè, clar, si nosaltres, és a dir, a nivell amb la meva família serà menys, amb individus que són de les zones geogràfiques d'on ve la meva família serà també menys, però ja és poc. Són 33 llibres de 1.200. És poquet. Hi ha espècies que tenen més variabilitat entre elles. Llavors, què explica aquesta diversitat? Doncs podem dividir-ho en dos aspectes. Els trets fenotípics, és a dir, com som? Doncs el color de la pell, el color del cabell, el color dels ulls, i a part de lo físic, doncs, adaptacions que tinguem diferents poblacions. Per exemple, hi ha adaptacions que estan molt adaptades perquè viuen o aclimatades a grans altituds, aquestes tribus del Tibet i tal, que tenen truquitos, les seves cèl·lules tenen truquitos per viure millor en aquests ambients. Expliquen predisposició a malaltia, resistència a medicaments, és a dir, potser hi ha gent aquí que diu, ostres, a mi és que el paracetamol a mi no em va tan bé com a una altra persona. Doncs potser això es pot explicar a través de petites variacions. També resposta, també intoleràncies. Jo, per exemple, soc intolerant a la lactosa. És a dir, aquí totes aquestes petites variacions físiques que tenim al final es poden explicar per petits canvis en aquests llibres que tenim, en aquests llibres que les nostres cèl·lules llegeixen i que tenen, al final, un impacte en com es fan les proteïnes, quin tipus de proteïnes es fan diferents, funcionen millor, funcionen pitjor, tot això. I què més podem explicar amb aquestes variacions de les quals estem parlant? Doncs trets històrics o evolutius. És a dir, a nivell històric, com han migrat les poblacions, quin patró han seguit de dispersió en el territori, en la geografia, com s'han adaptat als diferents climes, als diferents ambients que s'han trobat, i, és a dir, si nosaltres agafem una sèrie de població, veure si tenen influència de poblacions que potser estaven en un altre lloc en un moment donat de la història de l'ésser humà. És a dir, en aquest sentit, de la geografia em refereixo a que en diverses zones del planeta hi ha potser més freqüència d'algunes variacions que en altres regions del planeta no hi ha. És a dir, si ho pensem com que al final l'ADN es va heretant de generació en generació, aquelles persones que venen del mateix poble, al final hi ha més probabilitats de que comparteixin un ancestre comú, proper, i això significarà que algunes de les variants genètiques que porten són les mateixes. Si aquests individus migren, pel que sigui, perquè hi ha una guerra, perquè hi ha una epidèmia, perquè no hi ha feina, el que sigui,
doncs potser, si ha sigut un esdeveniment suficientment important, aquelles persones després han tingut descendència en un altre lloc del planeta i la seva descendència portarà aquestes marques que tenen, aquestes marques de, ostres, això és molt freqüent en aquesta altra part del planeta, potser és que venen d'aquí, en el passat. Llavors, a això ens referim. Ara, estem parlant de diferències entre individus, de que totes les diferències que nosaltres observem són per aquests canvis que poden passar en aquestes 88 milions de variants del genoma. Tot i així, no hi ha base genètica per justificar l'existència de races, l'existència de subespècies en humans. Són molt semblants. Encara que jo sigui baixet i tingui el cabell moreno i després hi hagi una persona de la Xina que tingui els ulls rasgats i que sigui més alta, són molt similars genèticament. Que aquestes diferències físiques no justifiquen que estiguem molt allunyats. No hi ha base genètica per justificar això, com a alguns els agradaria. Llavors, hem parlat de l'ADN, els bàsics, hem parlat de com podem utilitzar aquesta diversitat genètica per estudiar diversos aspectes de la nostra biologia. Llavors, és fàcil, no? Nosaltres tenim una persona, a aquesta persona li traiem una mostra de sang, la seqüenciem i estudiem quin és el seu perfil mutacional, com s'utilitzen els seus gens. Ostres, aquesta persona pateix un càncer, anem a comparar-la amb persones que no tenen càncer, a veure si hi ha algun canvi. Tot correcte. Llavors, si nosaltres anem a un lloc arqueològic on s'estan excavant restes d'una altra època i trobem unes restes humanes, uns ossos, unes dents o el que sigui, podem fer el mateix? Sí, però no. Per què? A mesura que passa el temps, és a dir, nosaltres, tota aquesta maquinària s'ha de mantenir. Tot el que som nosaltres, aquest cos s'ha de mantenir en el temps. I és un esforç actiu. Les nostres cèl·lules tenen mecanismes per funcionar, per mantenir l'ADN, per arreglar-ho si hi ha algun canvi, és com quan una fàbrica fas una mica el chequeo de les màquines. S'han de mantenir ben engraçades, s'han de mantenir funcionant bé, etc. Llavors, quan nosaltres morim, tota aquesta maquinària deixa de funcionar i amb el temps, l'ADN es va fragmentant, pateix modificacions químiques. Quan dic fragmentar és que es trenca en trossets molt petits. Hi ha contaminació d'altres compostos, d'altres formes de vida. Llavors, és molt complicat que si nosaltres anem a un jaciment arqueològic puguem agafar una mostra com agafem en una persona que està viva. Això és un problema, perquè si volem estudiar mostres del passat no podem fer-ho tan fàcil. Llavors aquí entra, afegim un altre esdeveniment a la nostra línia cronològica, Svante Pääbo. És un científic suec que entre 1997 i 1999 va aconseguir extreure amb èxit una seqüència de mostres antigues, específicament de neandertals. Aquesta altra espècie d'homínids que va viure fa uns 200.000 anys, més o menys, que va desaparèixer... No, 200.000 anys no, perdó. Bueno, sí, més o menys. Això va fer néixer un altre camp, una altra branca científica, la paleogenòmica. Genòmica, de l'estudi aquest de l'ADN en el seu conjunt, paleo, antic, ADN antic, l'estudi de l'ADN antic. Què ens ha permès això? Doncs el que us estava explicant, estudiar la història evolutiva del nostre planeta, l'evolució humana, com l'Homo sapiens s'ha dispersat per tot el món, totes aquestes coses, i també s'ha pogut aplicar, que és una mica on anirem avui, a història i arqueologia. Tot això té limitacions, òbviament. Us he dit que amb el temps aquest ADN, per causes naturals, es va fragmentant, es va trencant, es va fent malbé. Llavors, la mostra més antiga que s'ha pogut seqüenciar és d'uns 400.000 anys en homínids. És molt, però penseu que espècies d'homínids ja des de fa uns 7 milions d'anys, si no m'equivoco. Llavors, no podem anar tan lluny. També s'ha aconseguit ADN de mamuts, que ara també està molt de moda, i coses d'aquestes. És a dir, tenim accés a tota una sèrie d'informació que fa
això, 25 anys tampoc teníem. Això també va ser un Premi Nobel, el 2022. Aquí estem en Premis Nobel només. Llavors, en quant a com la paleogenòmica ajuda a la història, hem d'imaginar que aquests estudis històrics tenim diferents capes d'informació, no? Nosaltres podem parlar de fonts històriques, és a dir, aquestes fonts primàries. Heròdot va escriure que els egipcis es comportaven d'aquesta manera i que momificaven d'aquesta manera. Testimonis directes, per exemple, no sé, fa 2 generacions, amb la Guerra Civil, hi havia testimonis més directes, encara en queden. Aquestes fonts ens permeten estructurar una narrativa de la història. També tenim les fonts arqueològiques, és a dir, les restes materials que queden d'altres èpoques. Doncs una domus romana on es veu com, no sé, utilitzaven els menjars a la cuina i com cuinaven. Ens dona informació de com vivia aquesta gent. Es fan excavacions, es troben tombes, es troben materials d'una altra època i s'estudia. I també tenim les fonts biològiques, que seria més l'estudi antropològic de, ostres, anem a definir com aquest homínid era en base a l'estructura del seu crani, com era la seva densitat òssia, com vivia, si la seva dieta era d'una manera o una altra, a partir de les restes que tenim, etc. I això, aquí, és on hem d'afegir la paleogenètica, la paleogenòmica, l'estudi de l'ADN antic. És una nova capa d'informació. Llavors, ara hem acabat aquesta primera part de la xerrada on explorem una mica els bàsics i com és que podem tenir aquesta informació. I jo ara he seleccionat 3 casos, 3 èpoques històriques on hi havia un problema i aquest estudi de l'ADN ha ajudat. És esbiaixat, perquè a mi m'agrada molt la història antiga, però hi ha molts exemples, hi ha molts altres casos, hi ha molts exemples d'altres èpoques històriques. Jo n'he seleccionat 3 que jo crec que no són gaire coneguts en el sentit de que, és a dir, sí que són conegudes les èpoques històriques i del que parlaré, però potser el que hi ha darrere del seu estudi no ho és tant. Però hi ha molts altres exemples. El primer de tot és què va causar la plaga d'Atenes a la guerra del Peloponès. Llavors, aquí un petit disclaimer, jo no soc historiador, jo aquí posaré en context una mica l'època històrica en què es trobem i com sorgeix el problema, perquè tots estem a la mateixa pàgina, però jo no soc historiador, soc més aficionat que una altra cosa. Si hi ha algun historiador aquí, que em corregeixi, si m'equivoco. Aquest és un quadre que simplement representa la plaga de la que ara parlarem. Llavors, hem d'anar a l'any 431 abans de Crist. Tenim 2 superpotències en aquesta època, que són Atenes i Esparta. Aquí, les regions més sota la influència d'Atenes estan en groc i les regions sota influència d'Esparta estan en vermell. Atenes era una superpotència marítima, era una mica els Estats Units de l'època. Sé que als historiadors no els agrada el presentisme i fer comparacions, però extorsionaven altres nacions i demanaven tributs i tot això. I entren en guerra. Després de molts anys de tensions comercials i d'encontronazos entre ells, entren en guerra. I és una guerra que dura bastant, hi ha anys en què hi ha treves i tal, però dura fins a l'any 404 abans de Crist, és a dir, quasi 30 anys de guerra. Llavors, al principi de tot, Pericles, que era l'estratègos grec, que en aquell moment era com qui governava la ciutat d'Atenes, va dir, ostres, nosaltres som una ciutat que té una gran influència comercial al Mediterrani, per tant, la nostra estratègia ha de ser atacar per via marítima, no podem enfrontar-nos a terra. Llavors, què va decidir? Tancar la ciutat, van aprofitar que tenien a mig construir això és Atenes, que no està del tot al mar, i van construir aquestes muralles que arribaven fins al Pireu, que és el seu port, i així tenien una sortida directa al mar. I van dir, atacarem per allà, aprofitarem els recursos per allà, ens arribarà tot per allà, i tancarem la ciutat. I tothom va anar cap a la ciutat de la regió. Els pagesos i tal van dir, va, tots allà, que si no vindran els espartans i voldran gresca. Què va causar això? Superpoblació. Superpoblació que, com podeu imaginar, en aquella època no hi havia electricitat, no hi havia els mitjans que tenim ara. És una superpoblació que comporta a una manca...
No funciona? Ara. No sé per què ha deixat de funcionar això. Va portar a una manca important d'higiene i això el que va ser un caldo de cultiu per epidèmies, per malalties, perquè estava tothom allà brut, l'aigua estava contaminada, eren les condicions ideals perquè sorgís algun bitxito que comencés a infectar la gent. I això va passar. Va haver-hi una epidèmia que va durar uns 4 o 5 anys, que va tenir diverses onades. Se'n recordeu quan el Covid deien ara ve la tercera onada del Covid i hi havia una pujada dels casos? Doncs amb això va passar una mica el mateix. El 428, el 427 i el 426 va haver-hi... Perdoneu, que no funciona això. Estic intentant... Va haver-hi aquesta pandèmia. En total, es creu que va matar a un 25% de la població. És a dir, unes 75.000 o 100.000 persones. És molt. És molt. No és la pitjor epidèmia que ha viscut la humanitat en la seva història, però, ostres, un 25% en aquests pocs anys i en un context de guerra és bastant. De fet, Pericles va acabar morint d'aquesta malaltia. Es van quedar sense el seu strategos principal, per dir-ho així. Llavors, va causar bastant mal. Per cert, no ho explico, però qui va acabar perdent la guerra va ser Atenes, que va viure durant un període de... Vale, perfecte. Gràcies. Va viure un període en què Esparta va imposar una tirania. Aquella, quan acaba, més o menys, és l'època en què s'acaba executant a Sòcrates, és a dir, es col·loquem en aquest període clàssic de la història, de la filosofia grega. I tot això, aquesta informació històrica, la tenim gràcies a Tucídides, que va participar a la guerra i ho va recollir tot a la seva història de la guerra del Peloponès. En aquest llibre el que fa és narrar una mica com va viure ell la guerra, la devastació que va causar, fa reflexions i narra l'epidèmia en primera persona, perquè ell també es va infectar. Llavors és com un testimoni directe. Llavors, Tucídides no és metge, però ell és avispat i diu, va, anem a descriure els símptomes que té aquesta malaltia. I aquí els recollim, no us espanteu. Tot comença amb calor i cremor als ulls, segueix amb irritació de la gola i la llengua, et fa pudor l'alè. Després ja va una mica a més, tos violenta, molts patien nàusees, vòmits, etc. També afectava no només el sistema digestiu, sinó que sortien tot de ronxes pel cos, ampolles, llagues, i de fet moltes persones descrivien una sensació de calor i de set, insomni, que era bastant insuportable. Moltes persones s'acabaven morint aquí i de fet algunes crec que descriu com anaven a saltar a pous perquè no aguantaven la calor i la manca d'aigua. Si superaven això, als 7-9 dies ja venien diarrees i altres lesions que podien causar la mort. És a dir, era bastant fotut. I direm, vale, i què és això? Quina malaltia pot causar això? Quin agent patogen pot causar això? Doncs, a partir d'aquestes descripcions, les dades epidemiològiques que dona, perquè descriu com hi ha una expedició de soldats que acaben infectats, llavors dona els números de quants queden al final, quants anaven, etc. Doncs va haver-hi alguns estudis de matemàtics, estadístics, metges que van proposar bastantes malalties, algunes que sonaven bastant en la verola i el tifus. Aquí teniu una imatge, una tinció amb el bacteri que causa el tifus. I també es van proposar la febre tifoidea, pesta bubònica, àntrax, sarampió, una festa, vamos. Aquí teniu la gent el bacil que dona l'àntrax i aquí teniu cèl·lules sanguínies humanes que estan dins de la sang. Aquesta persona no estarà molt contenta. Ara, aquí ens hem de plantejar una cosa.
Tucídides és una persona que va viure fa 2.500 milions d'anys. Ai, 2.500, 2.500 anys. Clar, el llenguatge mèdic, el coneixement mèdic i el fet de que a més ell no era metge, que ell podia tenir, que ell podia utilitzar per descriure, no coincideix amb el coneixement que tenim ara. Igual ell descriu això de cos envermellit i lívid, però és una forma molt vaga de descriure-ho, pot tenir moltes causes, és a dir, no és una cosa que haguem d'aprendre com una càtedra, que això ho ha vist un patòleg avui i ha dit que és així. Llavors, clar, aquí hi ha moltes probabilitats i tenim un relat que no hem d'agafar amb pinces, però que hem de contextualitzar a una època que no és la nostra. Llavors, com totes aquestes coses que passen a la història, a la vida, hi ha una petita serendípia, un moment eureka, perquè l'any 1994-1995 s'excava un cementiri a Atenes on es troba una fossa comú, amb unes 150 persones. Per com estaven amuntonades les persones, perquè al principi semblava que tenien com un mínim d'espai entre elles, tenien un mínim ritual amb algun objecte, i a mesura que passa el temps semblen més amuntonades, més desordenades, i per altres indicis de com eren les inhumacions es va poder datar aquest cementiri entre l'any 430 i 420 abans de Crist. I es va poder assumir, en certa manera, que segurament aquest cementiri, aquesta fossa comú, pertanyia justament al període de l'epidèmia, aquesta epidèmia misteriosa. Què van fer? Doncs m'agrada aquest estudi perquè és molt simple, entre cometes, i de fet és de fa 30 anys, però ja està antiquat. Com dissenyen l'estudi, les tecnologies que utilitzen per mirar, per obtenir la informació, etc., està una mica antiquat. Igual avui no es faria així. Llavors, ells el que fan és agafen 3 individus d'aquesta fossa comú i extreuen mostres d'ADN de la polpa dental. Per què? Les dents es conserven bé i la polpa dental és un teixit, és una part que pot mantenir relativament bé els teixits que hi ha. I que pot tenir sang, pot tenir cèl·lules, etc. Perquè està molt irrigada i tot. Llavors, és molt curiós perquè quan tractem amb ADN antic hem de vigilar molt amb les contaminacions. Com deia, és un material molt sensible, es va trencant, etc. I és molt fàcil que un cop el comences a manipular o ja quan estava al seu jaciment, tingui contaminacions de patògens o de les pròpies persones que manipulen aquest material. Llavors, en un edifici van extreure l'ADN, en un altre edifici diferent, van fer una PCR amb candidats de patògens i en un altre edifici van seqüenciar. Tot diferent. Què em refereixo amb PCR amb diversos candidats? Ells van dir, vale, l'epidèmia aquesta podria estar causada per diferents patògens que s'han proposat o que podrien causar potencialment aquests símptomes i van dir, anem a agafar uns quants, el bacteri de la pesta bubònica, el de la febre tifoidea, el de l'àntrax, el de la tuberculosis, la verola, aquest Encelae, que és el que causa l'esgarrapada del gat, és un bacteri és una infecció que pots agafar quan t'esgarrapa un gat, per exemple, i el de la febre tifoidea al final. Van fer una PCR que significa nosaltres d'aquestes espècies de bacteris coneixem la seva seqüència, perquè l'hem seqüenciat, tenim el seu genoma, a la seva seqüència d'ADN, i van dir, vale, si en aquesta polpa dental hi havia una infecció, per exemple, de verola, segurament hi hagi restes de l'ADN de la verola, i si nosaltres utilitzem una PCR, que és bàsicament la PCR el que fa és agafes una seqüència coneguda i amplifiques aquella seqüència. Comences a produir, a copiar, a fer còpies i còpies i còpies d'aquesta seqüència. Llavors, si hi ha infecció d'un bacteri donat i tu fas una PCR per veure si hi ha la seva seqüència aquí, s'amplificarà. És una manera realment molt simple. Si hi ha
aquest bacteri s'amplificarà l'ADN i el trobarem i el podrem quantificar, i si no hi ha, doncs no passarà res perquè no hi haurà material per amplificar. Què van trobar? Només un d'aquests candidats només en un d'aquests candidats es va produir aquesta amplificació. És a dir, van agafar una seqüència d'un dels candidats, van fer la PCR dins de les mostres que tenien i van veure que es produïa molt d'ADN, perquè hi havia les seqüències que buscaven. Això és simplement la tècnica que s'utilitzava o que s'utilitza encara per veure si hi havia material. Simplement les ratlles són com aquesta quantitat d'ADN i que hi hagi com senyal és simplement que hi ha, indica presència només. I quan van seqüenciar, van agafar aquest ADN que havien amplificat i el van seqüenciar, van trobar que hi havia un 96% d'homologia amb seqüències que es coneixien d'aquest bacteri, d'aquest agent. Quin és? Doncs és Enterica cerobartifi, que és l'agent que causa la febre tifoidea. Està solucionat això? Ens agradaria dir que sí, però no podem estar del tot segurs. És un pas més enllà del que es tenia a l'època, perquè hi havia molts candidats i realment podien ser moltes coses. Amb això hi ha una prova de que podria ser la febre tifoidea. Quins problemes hi ha amb això, amb dir això? Doncs, primer, absència de prova no és prova d'absència. És a dir, van agafar només 3 persones. Que no s'amplifiquessin, que no hi hagués material d'altres agents patògens, no significa que potser s'havia degradat l'ADN molt i no es va poder amplificar. Potser justament aquelles persones, en aquella part del cos, no hi havia mostra. Podria passar moltes coses. Era una malaltia endèmica a Grècia. És a dir, ja estava a Grècia, rondava per les ciutats, la gent s'infectava. Per tant, sí, podria causar una epidèmia, però no és una cosa que no s'esperaria que es pogués trobar en una mostra d'aquella època. I alguns símptomes quadren, d'altres no. Aquí jo no soc metge, algun metge podria donar potser més detall, però de tots els símptomes que es descriuen, alguns no arriben a quadrar del tot amb el que coneixem de la febre tifoidea. I també podrien ser més d'un patogen, és a dir, podria haver allà una epidèmia i que al principi fos una cosa i després entrés un altre tipus de bitxo allà a fer mal. Llavors, tenim indicis de febre tifoidea, però no és una cosa categòrica. Llavors, deixem aquí aquest misteri, per dir-ho així, i viatgem de Grècia a Egipte, que a mi també m'agrada molt. I parlarem de Tutankamon. Aquí hi ha una imatge, que és la cadira que es va trobar a la tomba de Tutankamon el 1922, que representa Tutankamon, que és el faraó, aquí, nen, i a la seva dona, que li està posant cremes. La seva dona, que és la seva germana. És una mica raro. Llavors, context, un altre cop. Ens trobem al Regne Nou, a l'Imperi Nou egipci, que va més o menys del segle XVI abans de Crist al segle XI abans de Crist. Aquesta època és, potser quan tu imagines l'Antic Egipte és una de les èpoques que et ve al cap, perquè en aquesta època és on trobem la dinastia 18, que agrupa una sèrie de governants, de faraons, que podrien ser bastant coneguts. Tots els Tutmosis, a Hatshepsut, que va ser una faraona dona. Trobem al final a Akhenaton, a Tutankamon és dels últims, és a dir, és un dels últims governants d'aquesta dinastia. Llavors, quan nosaltres imaginem l'Antic Egipte, al nostre cap segurament ens vinguin elements que corresponen amb aquesta època. Després de la dinastia 18, que ve la dinastia 19, és quan parlem també de els Ramsès i tots aquests que també són molt coneguts. Llavors, context un altre cop. Akhenaton, que és un faraó molt polèmic perquè va fer una sèrie de reformes religioses amb la religió egípcia, va passar com una mena de monoteisme que no va agradar a les elits sacerdotals, va canviar una mica el culte, mor. I eventualment qui el succeeix és el seu fill, que és Tutankamon, el faraó potser més famós de la història, una mica per casualitat perquè no va ser tan important en l'aspecte més polític, més de governar, que és el que es dedicava. Va pujar al tron egipci molt jove i mor l'any 9 del seu regnat, amb aproximadament 19 anys, és a dir, era molt jove, el 1324 abans de Crist.
Avancem en la història i, com deia, l'any 1922 el Howard Carter, potser un dels arqueòlegs més famosos de la història, descobreix la seva tomba pràcticament intacta. I aquí està la clau de per què Tutankamon és tan famós, perquè la seva tomba estava pràcticament intacta. Llavors, no hi ha molts exemples d'això de l'antic Egipte. La majoria de tombes estan saquejades. I direu, saquejades per gent d'ara. No, al propi antic Egipte hi ha documents de com es processa legalment i judicialment a saquejadors de tombes de faraons a fa 2.000 i 3.000 anys. És a dir, és una cosa que té molta tradició, és un ofici molt antic. Però Tutankamon, encara que van entrar a la tomba de Tutankamon, van entrar una vegada, uns lladres, i després es va fer un arreglo i es van posar totes les coses una mica amuntonades, però es va quedar intacta durant, des del 1300, que devia ser, fins al 1922, doncs això, molts anys. Tutankamon va morir jove, va morir sense successors. De fet, a la seva tomba es van trobar 2 fetus de possibles fills que devia intentar tenir, que no van sortir bé, i es coneix que ell tenia moltes malalties, que ell tenia deformacions i que era molt probablement per consanguinitat de la família reial. I aquí faré un petit incís. Nosaltres parlàvem de la diversitat genètica que hi ha entre els individus de l'espècie humana. Llavors, imagineu que jo ara tinc una variant, una lletra al meu ADN que fa que tingui moltes probabilitats de tenir una malaltia. I jo, per coses de la vida, m'acabo reproduint amb una germana o amb un familiar molt proper. Les probabilitats de que aquest familiar també tingui aquesta variant que dona aquesta malaltia són molt altes també. Per tant, la probabilitat de que la nostra descendència acabi tenint 2 còpies dolentes del gen o del que sigui de l'ADN també és molt alta. Això, si es va repetint i es va repetint i es va repetint i es va repetint, doncs dona lloc a exemples com la família reial egípcia, però potser ens queda més a prop el Habsburg d'Espanya, el Carlos II, si us en recordeu, que tenia una mandíbula així, que era molt lleig, que era bastant tonto també, totes aquestes coses s'expliquen per la consanguinitat. És a dir, nosaltres necessitem diversitat, perquè el que jo no tinc potser ho té un altre i el que jo tinc potser no ho té un altre i llavors a nivell d'espècie que es barregin les coses està bé, perquè dona diferents probabilitats i diferents... dona més probabilitats de sortir bé, diguem. El 2010 es va fer per primer cop un estudi, no tant d'anem a mirar la mòmia, ai sí, té una deformació, sembla que tenia problemes al genoll... No, anem a agafar mostres de mòmies i anem a seqüenciar-les, anem a mirar el seu ADN. I el que pretenien en aquest estudi era esclarir una mica el llinatge de Tutankamon i d'altres mòmies que hi havia per allà que no estaven del tot identificades. Qui ho va fer va ser el Zahi Hawass, que avui dia és un dels jefazos egiptòlegs a Egipte, és a dir, és una persona molt famosa, molt mediàtica, que surt a molts documentals també, és a dir, és un egiptòleg que actualment és molt famós. Què van fer en aquest estudi? Doncs tenim mòmies, és el material d'estudi. Tenim el Tutankamon, van seleccionar 10 mòmies que sabien que estaven relacionades amb el Tutankamon, familiars, o sabem que aquesta mòmia correspon a aquesta persona que segur que estava en el seu llinatge familiar, i 5 mòmies més antigues que molt segurament eren d'una altra dinastia i que podem assumir que eren una mica el control. Aquests no haurien de ser... Aquesta mòmia d'aquí, que és més antiga i que sabem que no és familiar seu, no hauria de ser el seu pare. Ho sabem, per comprovar. Llavors, què van fer aquestes mòmies? Van fer tomografia computeritzada per veure aspectes físics, anatòmics, com estaven els seus ossos, si tenien deformitats, totes aquestes coses, i van seqüenciar regions de l'ADN. En aquest estudi representa un avenç respecte a l'anterior d'Atenes, l'altre era un disseny una mica brut, en el sentit de anem a provar això, i si s'amplifica bé, i si no, no. Aquí no. Aquí van anar a regions específiques, repetitives, que es diuen microsatèl·lits en el genoma, que és uns quants parells de bases, i el que anaven a mirar era si
els conjunts d'aquests microsatèl·lits, d'aquestes regions, eren iguals entre les mòmies. Si tenien els mateixos tipus de... si tenien les mateixes lletres, si hi havia un canvi en les lletres, si era el mateix en una mòmia i l'altra, de tal manera que com més similars eren, més properes eren familiarment parlant. Llavors vam dissenyar-ho així. I vam mirar també regions del cromosoma Y, perquè és el que s'hereta de pares a fills, és a dir, per la via masculina, i també vam mirar la presència de Plasmodium falciparum, que és la malària, que era una malaltia que estava, bueno, que era molt endèmica d'Egipte en aquella època. Aquest és l'arbre genealògic que van proposar a partir de les dades de seqüenciació en el seu estudi. Tenim aquí a Tutankamon, i aquí tenim els dos fetus que es van identificar a la seva tomba. Llavors sabem que el seu pare era l'Aquenaton, el faraó anterior, que de fet ells proposen a l'estudi, és a dir, la mòmia d'Aquenaton realment no estava identificada com a tal. Ells, a partir del parentesc que troben, proposen, ostres, aquests dos estan molt relacionats, segurament aquest sigui pare d'aquest. Van proposar-ho ells. Llavors, també tenim la mare de Tutankamon, que no arriben a identificar. La gran esposa reial d'Aquenaton en l'època era Nefertiti, que també és un personatge molt famós de l'antic Egipte. Llavors, no se sap molt bé. I tirant més cap a dalt en les mòmies relacionades. Tenim un altre faraó anterior, Amenhotep III, i els pares de la reina Tigi, que també s'identifiquen en aquest estudi, o ho proposen, que també estan allà. Les mòmies de Yuya i Tuya sí que estaven identificades i ja estan ben col·locades, per tant, tenien com part del puzzle i ells van dir, creiem que és així. Aquí hi ha bastants problemes. No ens hi ficarem molt, però, ostres, aquests dos que tenen els fetus, aquests dos haurien de ser germans i no ho arriben a proposar. Aquest és realment Akenaton perquè, clar, si és Akenaton també hauria de ser pare d'ella. Després, aquí el personatge d'aquesta mòmia no està clar si hauria de ser descendència d'una relació pare-filla o d'una relació mare-fill. No està clar del tot i tampoc s'acaba de representar. I també la relació de parentesc entre aquests dos d'aquí podrien ser cosins també. Llavors hi ha moltes coses que s'assumeixen, hi ha moltes coses que no queden del tot clares, que necessitarien esclarir-se molt més, que podrien solucionar-se seqüenciant més mòmies o mirant més. Clar, una crítica que es fa a aquest estudi és que ells tenien una imatge, ells volien dir un missatge i van fer una mica, van maquillar una mica perquè les dades s'ajustessin a la narrativa que ells volien explicar. És un estudi molt únic perquè és la primera vegada que es fa això i la veritat és que és un cas molt curiós i és molt guai perquè podem remuntar el parentesc familiar de mòmies i podem veure que és tan complicat també en part perquè estan molt encreuades entre si. Hi ha molta consanguinitat, tothom aquí era família. És a dir, entre el meu pare i jo o entre la meva mare i jo, doncs serà clar perquè els meus pares no estan relacionats familiarment, però és que aquí tothom estava, des de diverses generacions, llavors és molt difícil. Es van confirmar, però, dades del temps de mort, però per tenir més informació s'hauria de incloure més mòmies, mirar l'ADN mitocondrial, que és el que es transmet per via materna, moltes més coses. Però sí que va servir per confirmar una mica el grau de consanguinitat, que hi havia malalties, perquè Tutankamon sí que es va detectar la malària, que no es pot afirmar que sigui la seva causa de mort, però tenia malària, que era una malaltia que estava allà. I ara, per últim, com veieu, són misteris resolts, però que no queden del tot resolts. És una mica trampa el títol, però aporten informació nova. I com deia, seguim en la línia de la història antiga, podem trobar altres exemples, però ara anem als etruscos, que potser dels tres hem vist els grecs, els egipcis, i quan pensem en història antiga pensem en els romans i pensem en els perses i pensem en els vikings o en la gent del nord, però els etruscos potser no és de les primeres que ve al cap. És una civilització que apareix cap al segle o que es comença a formar, o podem parlar d'ella a partir del segle X abans de Crist,
i que podem dir que acaba, entre cometes, al 4 abans de Crist, quan acaben sent assimilats per un imperi romà que s'està expandint per tota la península itàlica. El que habitaven ells era aquesta part d'Itàlia que més o menys es correspon amb la Toscana. Hi ha moltes ciutats que tenen ruïnes, que tenen cementiris etruscos, Tarquínia, Volterra, etc. I era una cultura molt rica. Ells comerciaven per tot el Mediterrani. A les necròpolis etrusques es trobaven materials de la Grècia antiga, ceràmiques d'Atenes, és a dir, era una cultura que tenia molta presència al Mediterrani i, com a curiositat, podem llegir el seu alfabet però no podem entendre la seva llengua. No és una llengua indoeuropea, llavors és un altre misteri que és per a altra gent que estudia altres coses però que està allà. De fet, és una civilització que queda una mica apartada, però que van tenir una impronta cultural molt gran en el que pensem també quan pensem en els antics romans. És molt interessant, perquè a nivell art, a nivell cultural, a nivell de, per exemple, tot el que és auguris i prediccions es van basar molt en els etruscos i ells van assimilar, van agafar totes aquelles coses com a seves. I una cosa que es debat des de l'antiguitat és el seu origen. D'on venia aquesta gent i per què es va establir allà i per què va sorgir aquesta civilització allà. I és tan antic aquest debat que hi ha dues escoles des de l'antiguitat. Heròdot, ell deia que els etruscos eren poblacions que venien de l'Anatòlia, és a dir, del que és Turquia, que venien d'allà i que van agafar vaixells o que van anar per terra i que es van establir allà. I després teníem Dionisi d'Halicarnes, que era un altre historiador, que va dir que no, aquesta gent estava allà i ja està, eren locals, eren gent que estava allà des de feia molt de temps. Llavors, hi ha diversos estudis actualment, en aquests últims anys, que s'han fet des de la perspectiva genètica, d'agafar ADN de mostres per veure si s'ajusten més a una hipòtesi o a una altra. Llavors, comencem per un dels primers, que és l'any 2007, hi ha un estudi que semblava que anava en la direcció de donar suport a Heròdot, que aquests etruscos venien d'Anatòlia. Per què? Van comparar el perfil genètic de poblacions modernes d'Anatòlia, és a dir, de gent d'ara, no van agafar mostres antigues, van agafar gent d'ara, és a dir, d'Anatòlia, d'Orient Mitjà i de la Toscana. Van comparar gent actual. I van trobar similituds genètiques properes, és a dir, ostres, aquesta gent s'assembla molt entre elles, per tant, segurament és que aquesta similitud ve d'antic, és perquè els seus ancestres eren tots una mateixa població. Llavors, semblava que donava indicis, però realment no. Per què? Perquè en aquest estudi no s'arriba a dir com d'antiga era aquesta connexió. Clar, nosaltres, els historiadors que deien que venien de fora ho situaven sobretot a l'època de la Guerra de Troia, cap al segon mil·lenni abans de Crist. És a dir, era una cosa més o menys situada. Però en aquest estudi no ho diuen i posteriorment es va demostrar que aquestes similituds que van trobar realment també es compartien amb la resta d'Europa. Per tant, s'assemblen, però igual que s'assemblen a altra gent del continent, no hi ha més. Llavors, el 2013 surt un altre estudi que aquí sí que utilitzen mostres d'ADN antic. Agafen gent de diferents necròpolis, etc. I el que fan és que troben una connexió entre les mostres etrusques i d'Anatòlia d'uns 5.000 anys. I els etruscos semblava que s'assemblen més als italians moderns que als anatolis d'ara. Llavors, això ens està dient que, home, segurament és que si s'assemblen als italians és que ja estaven allà, aquella gent. I a més recentment, un altre estudi va analitzar 48 individus de la regió del 800 abans de Crist, és a dir, plena civilització etrusca, i van trobar un altre cop que els etruscos tenien uns perfils més similars a les poblacions europees antigues que no pas les anatòliques. Per tant, aquesta hipòtesi que els etruscos venien de poblacions locals que estaven allà i que van tenir un desenvolupament local, o sigui, sí, un desenvolupament local, doncs pren més força. Ara, clar, també es determinava el 2021 que aquests etruscos tenien perfils molt similars a les poblacions del sud d'Europa,
És a dir, hem de pensar en el Mediterrani oriental, sobretot Grècia, Anatòlia, i el cas és que tota aquesta zona del Mediterrani en aquella època era colònia grega, per dir-ho així. Hi havia moltes polis gregues que eren gent de la península i d'altres illes que anaven i s'establien en altres llocs per motius comercials o el que sigui. Clar, llavors això ho fa pensar, podria ser que aquesta migració que diuen els historiadors antics hagués passat més recent en el temps i que realment aquella gent que va migrar a Itàlia fos d'aquella època i que eren possiblement grecs i tal? Doncs no ho sabem. No podem dir-ho. És una hipòtesi, una altra hipòtesi que podria proposar-se, però el cas és que aquest perfil genètic es va mantenir estable durant l'existència o les dades que tenim d'aquesta població. Clar, tot això també tenim indicis culturals, perquè ells van desenvolupar, o sigui, el que diem, hi ha tota una influència en la cultura i art etruscos que semblen que venen d'Orient. Per tant, sigui d'una manera o una altra, tenien algun tipus de connexió amb poblacions més orientals. Que fos genètica o no, podem debatre, o podem intentar debatre en quin context seria. Llavors, això és tot. No tenia més casos preparats. Per acabar, simplement, jo em dedico a la recerca, però també faig contingut, faig divulgació científica amb neurones fregides. Simplement, 2 minuts, Neurones Fregides és una associació de divulgació científica en català que uneix diferents projectes de divulgació científica que ens vam ajuntar per fer pinya, per tenir un paraigües on fer coses junts, etc. Tenim projectes propis, hi ha un canal de YouTube on hem penjat diferents programes, hem fet diferents programes de ràdio, podcast, com La hipòtesi absurda, també a xarxes més tipus TikTok, Instagram, programes com En Ruta. Hi ha un programa 3CAT, el Keki, que és una mica l'hereu del Keki.com, i hem escrit un llibre també, i també col·laborem amb diversos mitjans. Estem a RAC1, a La Primera Pedra, amb una secció de ciència, escrivim al Núvol i també fem xerrades a diferents centres cívics. Llavors, això és tot. Si teniu alguna pregunta, estaré encantat de respondre.